Jo em dic Anna Aires, soc advocada laboralista i de propietat intel·lectual i fa un temps que em dedico exclusivament al sector artístic des del punt de vista ja de drets laborals com de propietat intel·lectual i treballant en el sector, bàsicament. Jo treballo, diguéssim, a l'àrea legal de l'Associació d'Intèrprets i Directors Professionals de Catalunya, que és l'ADPC, i representa els interessos dels actors, actrius en 3 àmbits, bàsicament: en teatre, arts escèniques, en audiovisuals i en doblatge. Crec que l'Associació d'Actors i Actrius Professionals de València és una associació de referència pel sector, no només a València, sinó també a nivell nacional, perquè participa dins de Conarte en tot el que són les negociacions a nivell estatal, tant de l'Estatut de l'Artista com de les mesures que s'estan lluitant pel sector artístic i, per tant, molt necessària per un sector que bàsicament no està ben representat i que necessita lluitar pels seus drets a nivell estatal. Avui hem intentat fer una mica d'aproximació i de resum de les mesures que s'estan aprovant amb motiu de la Dana. Mesures legals que intenten ajudar el sector. El problema és que en l'àmbit de les arts escèniques, sobretot, i audiovisuals, és un sector molt més precari del que la gent pensa i és molt difícil que aquestes ajudes realment arribin a aquest sector i puguin ser del tot útils. Ara bé, dintre d'això sí que entenc que Cultura està fent un esforç i intentarà d'alguna manera pal·liar els efectes del que suposa totes aquestes cancel·lacions i problemàtica pel sector.